És en aquest punt central del recinte on trobem la segona de les infraestructures que varen deixar els romans al segle I abans de Crist i que fou llargament aprofitada per la població medieval, la cisterna. Es tracta d'un equipament essencial per l'abastiment tant de la població com dels seus animals en un entorn amb escassetat d'aigua en els punts alts de la plataforma. Hem de tenir en compte que tant en el cas d'una guarnició militar romana com de la ciutat medieval, el perill de ser-hi assetjat no es podia menys tenir, i en aquests casos era indispensable disposar de reserves d'aigua. La cisterna romana d'Olèrdola va ser tallada a la roca i tenia una coberta de fusta amb la finalitat de protegir-la del sol. Encara podeu veure els encaixos perimetrals. El dipòsit s'omplia a partir de l'aigua de la pluja que era recollida de la part superior de la muntanya i conduïda a través de dos canals, també tallats a la roca que encara són visibles. Aquests canals arribaven fins a un dipòsit de decantació davant mateix de l'aljub. Com s'acostuma a fer en l'agricultura tradicional, aquest petit receptacle s'omplia de feixos de branques que permetien la filtració de l'aigua mitjançant la deposició de petites pedres i fang que l'aigua arrossegava el seu camí. En aquest punt són també visibles els graons tallats a la roca d'una escala d'època romana, que facilitava l'accés a la part superior del turó, a més d'esmorteir l'aigua.